Benvinguts al Friki Online Càpsula 769. Ens anem a Ediciones La Cúpula i ens anem a una novetat molt xula. En el Limbo, de Dave Gigi Lee. Dave Gigi Lee, autora sud-coreana, nascuda a Sud-Corea, però de petita ja va anar amb els seus pares cap als Estats Units i on resideix actualment. De què va? I per què us explico d'on ve? Perquè ens parla de la seva vida, ens parla de la seva joventut o, diguem-ne, adolescència. Ens parla de quan era petita, joveneta, i de els seus traumes, la seva vida, i de molts temes que són molt internacionals, però estan vistos des del punt de vista d'aquest personatge, d'aquest autora, personatge en aquest cas convertida en personatge. D'entrada ja veurem aquí que el dibuix és en Vitor. Parlem, veiem aquí aquests ulls i després ja la veurem amb ella. Eh? Hi ha un tema d'ulls important. El còmic format petit, volum gruixut, autoconclusiu i amb bitons de blaus, uns blaus foscos, i amb un preciosisme en el dibuix molt potent, una línia molt neta, molt suau, i que ens barreja amb els fons, que són una mica amb un toc com mig fotogràfic, amb aquestes textures, i en canvi els protagonistes són amb aquestes línies molt netes i molt fines, que ens ajuden a portar-nos aquesta història. Història intimista, costumbrista, i que ens parla, de, com bé us deia, de molts temes. Ens parla, per un cantó, del trobar-se fora de lloc, el no saber encaixar en el món. En el seu cas, també això que us deia, d'aquesta mirada, aquests ulls, ella té una petita obsessió que anirà fluint durant tota la història, que és l'operació de la doble parpella. Es veu que és una operació molt típica a Corea, que es fan la doble parpella perquè els ulls els hi quedin, no els hi quedi tan així, sinó que els hi quedi amb la doble parpella aquesta que tenim. Bé, això és una de les coses, un petit fil argumental, però que en el fons té a veure amb la història que ens explica d'aquesta noia. Els seus traumes, la seva relació amb la família, sobretot problemes amb la seva mare, molt estricta, per què? Per una qüestió cultural també, i d'aquest xoc per un cantó cultural, de bullying, ens parlarà, etc, del que és la infància, però amb aquests traumes que l'envolten i que la faran seguir endavant. Al començament, ella toca el violí, i aquí s'ha sentit identificat, perquè també jo tocava el violí quan era petit, també vaig fer el mateix canvi que ella, eh? Ella toca el violí, però hi ha un moment que no encaixa enlloc, i ella comença a deixar estar el violí, i aleshores es dedicarà més al que a ella li agrada, el dibuix. Això provoca certa crisi a casa, i en aquest cas en el meu pas no va passar, però aquí sí que va passar certa crisi, i també les relacions amb les amigues. Perquè, ja veureu, tindrà relacions amb amigues i tindrà els seus conflictes també per trobar-se, sobretot, a si mateixa i encaixar en el món. Una obra intimista, costumbrista, de com encaixar i del món, la complexitat que és per un adolescent. Realment molt interessant, molt ben dibuixat i una obra que jo crec que se'n parlarà força. Salut i a llegir còmics!